cançons acústics com els de la guitarra de Toti Soler s'ha estrenat el nou Festival Mugada de Sant Llorenç de la Muga. Ho ha fet amb un triple èxit. Èxit artístic, èxit d'assistència de públic i èxit d'organització. A la fantàstica arbreda de la Font Pudosa s'hi han succeït unes 9 hores de poesia i música, seguides per un nombrós públic tant a la tarda com a la nit. Tot al costat del riu i amb una zona de bar suficientment allunyada de l'escenari per no interferir les actuacions. Viu, vaig sentir a la pell el gust de la sal. Viu, vaig sentir a la pell rumors de sang. Viu, vaig sentir a la pell que la mar, que la mar no em pot fer mal. El figuerenc Joan Jubosch, en format de trio, ha aprofitat per estrenar algunes creacions pròpies i Pau Riba ha ofert una impactant poetada marca de la casa amb versos punyents, hilarants i surrealistes. Diu, amb temps i una canya entranyarem l'estranya. Amb temps i una canya desentranyarem l'entranya. Amb temps i una cucanya arreglarem Espanya. El festival, que no s'ha vist afectat per la tramuntana, s'ha allargat fins passades les 3 de la matinada amb el recital també en format de trio del cantautor de Solsona, Roger Mas.